Si tens un pis que el tens buit, el lloguer pot ser una bona solució per ajudar a pagar unes despeses que tens, ja sigui perquè has heredat un pis i no saps molt bé què fer, si llogar, si vendre. Nosaltres t'ajudem a posar el pis a punt, el venim a veure, et donem consells, comercialitzem i després fem el que és l'administració. Un dels principals riscos que hi ha a l'hora de llogar un immoble és el possible impagament del llogater. Nosaltres, per minimitzar aquest risc, mirem molt bé el perfil de llogater que ha d'entrar a l'immoble, mirem tot el tema de requisits econòmics, qui són, d'on venen, què treballen, vida laboral, etc. Inclús tenim entrevistes personals amb ells abans de parlar amb el propietari per dir que tenim un perfil d'un possible llogater. Som corredors d'assegurances i també tenim assegurances d'impagament i també tenim acords amb empreses que inclús avancen el lloguer de tot un any o que asseguren també el pagament mensual cada dia 10 del lloguer. Un altre dels problemes que pot haver-hi típics en el lloguer és que el llogater els últims mesos utilitzi la fiança com a part de la renda. Clar, això en el contracte ja s'especifica molt bé i la llei amb això és molt clara, que una fiança mai pot ser considerada com a part de la renda. És un dels temes que contractualment ja queda clar i que després nosaltres també intentem minimitzar perquè no passi, perquè clar, amb la fiança és amb la que quan nosaltres anem a fer la sortida per mirar que el pis estigui correcte, que és un altre dels possibles problemes que poden haver-hi, no? que quan el llogater marxa del pis trobis el pis amb desperfectes, evidentment es pugui cobrir amb la fiança. Molt important tenir un inventari ben fet i les lectures preses dels subministres a l'inici del contracte i que surtin en contracte amb fotografies i descripció, i molt important a l'hora de fer la sortida tornar a revisar les lectures dels subministres, revisar molt bé l'inventari que estigui tot correcte com havia estat a l'inici del contracte, mirar les fotografies i també fer fotografies a la sortida per als desperfectes o possibles desperfectes que hi puguin haver que es quedin coberts o que puguin estar coberts amb el que és la fiança. Un altre problema que ens podem trobar quan es lloga un immoble és el comportament dels llogaters en l'immoble o que facin algunes activitats que molestin la resta dels veïns, etc. Que nosaltres això ho deixem molt clar ja en el contracte, on especifiquem que el llogater ha de seguir les normes comunitàries, normals i habituals dintre de la convivència. Si hi hagués algun problema d'aquests i tenim la queixa, doncs evidentment es parla amb el llogater, ens desplacem a l'immoble, parlem amb ells, aprofitem per mirar que el pis està correcte i intentem tallar el problema de seguida. També pot haver-hi, per exemple, que puguis trobar-te amb obres que no han estat consentides per la propietat. Això també és un altre punt que el contracte s'especifica molt bé. Evidentment s'ha de demanar prèviament l'autorització de la propietat per fer qualsevol obra. Si això és així, intentem ja especificar-ho en el contracte. Al final, nosaltres el que intentem és donar tranquil·litat al propietari perquè tots aquests riscos quedin minimitzats. El llogater, evidentment, també estigui bé en el pis i el pis estigui correcte. Al final, nosaltres el que fem quan administrem el pis és cuidar el pis com si fos nostre. Qualsevol problema que el llogater tingui durant la vida del contracte, qualsevol conflicte que pugui haver, qualsevol reparació que s'hagi de fer, ens encarreguem de buscar pressupostos, que les feines s'acabin fent bé, que el llogater també, evidentment, estigui bé durant la seva estància en l'immoble. Així doncs, si tens un pis i el vols llogar, evidentment cadascú és lliure de posar-lo a lloguer pel seu compte, però sobretot tingues en compte aquests punts que acabem de comentar perquè no tinguis problema.